Més a nit de bauxa. Bon vespre, Jaume. Bon vespre. Avui venim... Sempre ho deia. Però avui venim... Sí, venim amb la copa encara molt batega. Perquè tenim moltes coses avui. Que fins fa 5 minuts i el vam veure, se poden creure, estàvem encara engestint... No sabia ni el que no havia sentit tant, perquè ara no ho sé. Bé, perquè era una mica mal de pronunciar, perquè ve de Senegal avui. És una lota que canta... No m'ho facis dir que encara no sé pronunciar, home. Però bé, tenim moltes coses. Com sempre, cada dijous els hem preparat durant 7 dies, el que serà 2 hores gairebé de rigorós directe. No és així. No és rigorós, no. Directe, rabiós. Sí, avui pot ser una mica rabiosa. I avui tenim aquí molta gent, molt mira, no diuen res. Estan molt seriosos. Alegria. Estan molt seriosos el nostre públic. Però a mi me falta coco. Me falta coca cosa.